Ho pacificaré les meves fosques. Les tractaré en profunditat fins que treguin la seva càrrega de llum. He escrit aquesta frase damunt un cel d'hora baixa, d'estiu, ple d'un caos de núvols gegantins que entrebarregen tots els colors de la tempesta damunt un aire gris que talla. Les noves no són bones, companya de la vida, per això i per altres raons, que ara no venen al cas, he decidit escriure sobre el luxe. Un tema extemporani, classista, cursi, de cap manera. Vull cantar fort el luxe que ens dona el fet de senzill, d'estar vives.